També, germà, tu has vist besar els centaures, que envesteixen amb ànsia l'eix d'un llavi, mentre el seny enemista l'anca equina i l'ésser pren distància amb l'ésser híbrid. Has vist el que han mal vist els qui es mutilen i amputen la fragància que els hormona. La testa amb el gest trist, callant les coses, ensumant-se aquest ranci anhel dels bípeds. Ho has vist i no has callat, i has tret la vara per reclamar la gesta del cavall, i no pas la modesta humanitat amb què s'ha conformat la nostra espècie. Amb rauxa has cavalcat prest al congost, per on instint i testa han fet drecera.